El dissabte 15 de setembre, Sunfec 2012, 6è Festival de Música Electrònica de Cambrils. A partir de la mitjanit, al Palau d'Esports, vine a gaudir d'una festa espectacular. El drum and bass de Fran de Brexstorm i Prince Osito, dos grans mestres del techno, Alex Under i Robert Lamart, i per primera vegada junts i en exclusiva el Back to Back, més explosiu i demolidor de les pistes de ball, DJ Lucas i David Moleón. Més info i venda anticipada al Facebook sunfec.com i atrapa-lo. Sunfec 2012.